i àvies, treballadors i treballadores, amics, amigues i familiars. Som els nens i nenes de les classes de sisè de primària de l'Escola de les Fonts, d'aquí a Argentona. Ens agraden les tradicions i, com cada any, ens reunim tots plegats per recordar que ja tenim aquí les festes de Nadal. I què millor que celebrar Nadal que fer amb música, no? Per això, us regalem una bona cantada de Nadal. Quan miro la nit, veig el vidre entelat.
comunicar-vos que l'espectacle ha arribat al seu final. Oh. Esperem que us hagi agradat i que l'heu gaudit tant com nosaltres preparant. Agraïm la participació i assistència a tots els avis, àvies, nens, nenes, mestres, famílies i amics. Un bon aplaudiment per tots i totes. Molt bones festes i molt bona entrada l'any 2020. No us passem amb els torrons, eh? Esperem que tots els vostres desitjos es facin realitat. Somiem tots junts.